Les imatges dels primers moments del dia des de Campos. D'aquesta manera sortia el sol des d'aquest indret del migjorn de Mallorca, una de les bandes on a primera hora del matí teníem una temperatura més baixa. De fet, baixàvem dels 10 graus, només 9 graus de mínima, tot i que després, durant el dia, hem arribat a superar els 23. Aquesta oscil·lació de temperatura ja s'ha vingut produint aquests darrers dies i segurament continuarem per aquí, amb amplituds tèrmiques més o manco destacables. En canvi, al capvespre, els núvols anaven guanyant més protagonisme, ho veiem des de l'interior de Mallorca, com tenien certes ganes de créixer, i de fet, cap al llevant de Mallorca s'han arribat a donar algunes precipitacions locals, disperses, però que han arribat a deixar aquestes plogudes i que, en vista en aquestes properes hores, en principi no s'haurien de tornar a produir. Bon vespre. Avui, en general, hem tingut aquesta jornada d'ambient molt tranquil, amb un domini contundent del sol, amb aquestes excepcions d'aquestes petites precipitacions que hem tingut, amb temperatura màxima de vent nou al voltant dels 25 a 26, i demà anunciem un gir d'aquest vent, un vent que bufarà del sud-oest i que farà que la mà millori bastant aquesta situació que arrossegava aquests darrers dies per mor del vent de tramuntana, i també notarem una recuperació de les temperatures al nord de les illes. Segurament demà no tindrem aquestes precipitacions, però entre dissabte i diumenge localment podríem tornar a tenir aquestes plogudes, sempre sense fenòmens generals i tampoc fenòmens que ens hagin de deixar molta quantitat de precipitació. Repassam algunes fotografies del dia d'avui, d'aquesta mala mà que encara teníem a primeres hores cap al nord de Mallorca i que contrastava bastant amb allò que teníem cap al sud, com ja va passar ahir. Encara gent que s'atrevia a fer un cap fico. Recordem que la temperatura de l'aigua encara és relativament alta, al voltant dels 23-24 graus. Per tant, en aquest sentit, encara fa bon nedar. Tot i així, la temperatura de l'aire ja comença a ser una miqueta més fresqueta. Núvols que teníem al capvespre, núvols que guanyaven aquest aspecte més aparatós cap al llevant de Mallorca, indret on ha arribat a ploure una miqueta, ho veiem molt bé amb aquests arcs de Sant Martí, a manera de veure que teníem aquestes partícules de precipitació i també teníem aquest sol que s'alternava amb aquests núvols i que ens deixava aquestes imatges acolorides, perquè això també coincidia amb els darrers moments del dia. Veiem aquesta imatge des de Menorca, també amb aquestes ennigulades, ja coincidint amb aquesta capvespre i posta de sol, d'aquesta manera, des de Can Pastilla. I si recordeu, el mes de setembre va ser un mes molt càlid en el conjunt de les illes, però per aventura heu notat que octubre de moment no està anant per el mateix camí. I de fet, si veiem aquest mapa, notarem com aquesta anomalia de temperatura del que duim d'octubre és precisament una anomalia a la baixa. Tenim una temperatura una miqueta més baixa d'allò que tocaria per aquesta època de l'any. I això passa pràcticament a la totalitat de bandes de les nostres illes. I és notícia, perquè duim bastants de mesos consecutius en què la mitjana de temperatura quedava una miqueta per damunt d'allò que tocava, en alguns casos significativament per damunt. El meteosat d'avui capvespre, poques novetats. No veiem aquests nigulets que teníem al llevant de les illes, perquè de núvols importants, de núvols en desenvolupament, i doncs no en teníem a tota la Mediterrània Occidental i continuarem sense tenir grans ennigulades aquestes properes jornades. I a l'isobàric, que veurem precisament aquesta situació que esperam per aquestes properes hores, una situació anticiclònica, però amb una miqueta d'aire fred que ens ha d'anar arribant entre demà i dissabte, que serà el responsable de qualque plogudeta que poden tenir principalment el cap de setmana. Però tot i així, ja vos dic que no esperam cap gran canvi de temps. Avui hem tingut qualque ruixadet local, i entre dissabte i diumenge poden tornar a tenir ruixadets locals, però sempre dins un context en què, en general, veurem més sol que núvols. De fet, també veiem aquesta evolució de les temperatures que esperam per aquestes properes jornades, perquè hem vist que venim d'aquestes dues primeres setmanes d'octubre en què la temperatura ha quedat una miqueta per davall de la mitjana, i pareix que això de moment no vol canviar. Continuarem amb unes temperatures molt semblants a allò que duim dies i dies tenint, uns valors que de nit són relativament fresquets, però després són suaus, amb aquestes màximes sempre voltant dels 25-26, i ja veurem si a mitjan de la setmana que ve pareix que podem anar una miqueta per amunt. Però ja us dic, de moment, sense grans altibaixos pel que fa a les temperatures. Previsió per demà, en el cas de Menorca, intervals de núvols, sobretot núvols mitjans i alts, que deixaran el cel blanquinós, en principi sense precipitacions, i allò que vos deia, aquest gir de vent del sud-oest farà que les temperatures pugin qualque grau, poden tenir màximes al voltant dels 23, tot estirar 24, milloria clara de les condicions de la mà.
En el cas de Mallorca, també intervals de núvols prims, en qualque moment es poden deixar notar més i filtrar una miqueta més el sol, però tot i així no esperam un dia tapat. Amb aquestes temperatures, també una miqueta més altes, sobretot cap al nord, aquí ho notarem bastant més, amb valors que poden superar de bell nou els 25-26, amb una mà molt més tranquil·la, també per mort d'aquesta gira de vent del sud-oest, que bufarà molt fluix en general. I a Eivissa i a Formentera també és cel enterrenyinat, poques novetats, en principi també sense precipitació, amb unes temperatures que no canviaran gaire, amb un vent, ja vos he dit, ben fluix del sud-oest. La previsió per dissabte destaca aquest lleuger increment dels núvols, sobretot a la façana nord de les illes, per això és més probable que s'arribi a donar qualque plogudeta. Però és que hi ha dos moments del dia amb els mapes d'avui. A primera hora del matí podrien tenir qualque plogudeta cap a Menorca, nord de Mallorca, i després a primeres hores del capvespre se'n podria formar qualcuna preferentment cap a l'interior de Mallorca. Però ja vos he dit, en general veurem més el sol que no núvols, principalment cap a Eivissa i a Formentera, amb unes temperatures que no canvien. Per tant, continuem amb nits relativament fresquetes i després de dia ambient més suau. I pel que fa a l'avanç de previsió, diumenge sí que apareix que podríem tenir un dia una miqueta més inestable cap a Eivissa i a Formentera, podríem tenir qualque núvol una miqueta més espès, poden tenir qualque ruixadet, en principi no hauria de ser gran cosa, més sol cap al nord i temperatures sense variacions. I així començaríem també la setmana que ve, sense grans novetats, sense veure cap gran episodi de precipitació a l'horitzó i amb temperatures molt i molt estables. Nosaltres normalment ens acomiadem aquí. Que vagi molt bé. Bona nit. La denominació d'origen Mahón Menorca. Esteu formatge d'ahir, d'avui i de sempre ha patrocinat el temps.